Canviem de tema. El Sindicat Professional de Policies Municipals ha denunciat el Batlle de Sa Pobla per un suposat delicte de prevaricació. L'acusen d'haver nomenat el cap de la policia municipal sense les titulacions pertinents. Tant el Batlle, ara en funcions, com el cap de la policia asseguren que la denúncia no té cap tipus de fonament i que és fruit del malestar viscut en el cos durant l'any passat. El Batlle de Sa Pobla, Joan Comas, nega que el cap de policia local ocupi el càrrec de forma il·legal. Comas s'ha mostrat així de contundent davant la querella que ha interposat el Sindicat Professional de Policies Municipals, que l'acusa d'un delicte de prevaricació. Afirma que el sindicat ha actuat sense cap tipus de fonament. Jo dic que me sentia tranquil perquè tot aquest nomenament ve de l'any 2001, tots, i més, estic segur que en el seu moment se va fer de forma legal, reunint i complint en tots els requisits que així ho demanava la seva plaça, ocupa aquesta plaça de manera interina. El cap de la policia local, Pere Perelló, ocupa el seu lloc de feina de forma interina des del 2001. Perelló assegura que té totes les titulacions i que la denúncia només és fruit de les tensions internes que va viure el cor de la policia local l'any passat. Aquestes i altres condicionants varen fer que el vaixell fos difícil de maniobrar i que les tensions, provocacions, el no diàleg fluït per les parts, el tancar-se, etc., començassin a aflorar. El treball diari, l'exigència de continuar ofertant una bona qualitat de servei als conciutadans resultaren tasques difícils. Davant l'investigació oberta al jutjat d'Inca, Perelló assegura que està tranquil perquè pot demostrar que no ha comès cap il·legalitat.